Eren altres temps. Cap a la fi del segle XV, veia ja centúries que el poder eclesiàstic es veia amenaçat pel poder terrenal. Així, alguns vicaris de Déu començaren a emprar les ferramentes d'aquest món per refermar el poder d'aquell. I dins d'aquesta cursa de glòries i parvels, alguns anaren caiguent dins la més terrenal de les eines de poder. El pecat. Jo, Girodamo Savonarola, vaig ser contemporani del més acusat de tots ells, Alexandre VI. I vaig fer front i ho vaig pagar. Avui ho compren tot. Avui el comprenc i el comprenc. Avui, al costat de ell. I al costat d'ell mateix. El veig tu. El messia que escaixa el poder totalitari, el poder perverso, el poder iniquo. No era així.